Vale, a veure. Kundera és un autor una mica polèmic pel meu gust. A mi m'agrada molt com escriu. El seu estil em fascina. M'agrada molt la seva manera de narrar. M'he llegit ja diverses coses seves. És intens, és una mica filosòfic. Hi ha gent que m'ha dit que li recorda Paulo Coelho. Hi ha gent que m'ha dit que li recorda Plató, no sé. He llegit coses molt diverses sobre ells i opinions. I a mi la veritat és que m'agrada que plantegi dubtes universals com, jo què sé, la immortalitat, la lentitud, la levitat del ser. O sigui, són llibres que de veritat són interessants i et fan qüestionar-te punts de vista sobre la teva vida, sobre el que penses tu. Està bé. Quin és el meu problema amb Kundera? El mateix que tinc amb Murakami. Murakami és un autor que jo m'he llegit moltes coses i m'encanta i em fascina com escriu, m'agrada molt com combina el diàleg, com construeix la mentalitat dels seus personatges, però aquí és el problema que a mi em fa que tindre'ls com aquesta mitja ràbia, com aquesta idea de personatge gris que fa coses bé i també fa coses molt malament, és com escriu a les dones. O sigui, jo me'n recordo quan em vaig llegir la levitat del ser i vaig pensar, o sigui, aquestes dones no actuarien així, o sigui, no és creïble, jo crec. Jo crec que no són personatges plans que reaccionin com volen els homes. I això també em passa amb Murakami, o sigui, les dones no estan allà només per ser un plot twist, un gir de guió a la vida de l'home, saps? O sigui, estan tenint la seva pròpia vida mentre el teu personatge masculí s'està desenvolupant. Potser elles ja estan construïdes en aquell moment, potser perquè estan construïdes és el que els interessa al personatge masculí i li estan aportant molta més informació, punts de vista diferents. Per tant, no les tractis com si fossin la troballa de la biblioteca, saps? Llavors a mi això em fa una mica de ràbia amb Kundera i també em passa la lentitud i em passa amb la majoria dels seus llibres perquè penso en plan, amigo, o sigui, jo entenc que tinguis aquesta fascinació per les dones, no ho entenc, és totalment normal, o sigui, però també l'estàs convertint en un objecte de desig que l'està no cosificant, perquè no té res a veure amb això, almenys des del meu punt de vista, crec que va més enllà d'això, crec que les estàs transformant en un objecte que només està com ajudant a un procés, però és que no és només un objecte, saps? Està tenint els seus propis processos. I jo crec que això es fa molt evident en la levitat del ser i en Murakami es fa molt evident en Norwegian Wood, sí, es diu així, Tokyo Blues, el llibre. I crec que són autors que són molt guais i que entrenc en base a la seva cultura i al seu context històric que escriguin d'aquesta manera i que potser els hi costi més desenvolupar la part social de les dones, sobretot feminista, però que estan superguais i que jo no els deixaré de llegir per això, però sí que s'ha de tenir un punt crític. I això passa amb molts altres autors. Tu pots tenir les teves idees, te pot agradar més o menys com escrigui. Per exemple, a mi m'encanta Bukowski i sé que era un alcohòlic, sé que amb les dones tenia a vegades una relació una mica tòxica, però això no vol dir que a mi m'agradin els seus poemes d'amor, però que quan llegeixo la seva novel·la o llegeixo algunes coses he de saber tenir aquest punt de vista crític, encara que m'encantin tots els seus escrits sobre la literatura, sobre la forma d'escriure, sobre la passió de ser escriptor, les seves cartes als seus editors, allà es mostra molt humil, fins que després va anar vivint coses que el van anar destrossant, però has de saber veure-ho i visualitzar-ho. Per tant, no és dolent que tu t'encanti un autor i el sàpigues criticar si tens arguments per fer-ho i estàs defensant un punt de vista. I res, que volia parlar d'això.